La Fundació FADA, en el marc de la seva campanya per a un turisme responsable amb els animals, ha portat al Saló Internacional de Turisme de Catalunya l'obra de l'artista Simon Kew, anomenada All Together Now, un elefant que pretén ajudar a demanar la fi de l'explotació d'aquests animals en el sector turístic. L'escultura va ser creada originalment per l'artista i publicista per la Elephant Parade, una exhibició internacional itinerant, les escultures de la qual s'estan exposant en les més importants ciutats del món amb la finalitat de recaptar fons per la defensa dels elefants asiàtics. L'obra de Kew, en particular, simbolitza l'esforç col·lectiu per aconseguir un objectiu i al mateix temps el deure que tenim les persones de defensar i tenir cura d'aquests animals. Amb aquesta acció, FADA pretén cridar l'atenció tant dels professionals del sector com dels visitants de la fira sobre la violència que hi ha darrere de les més conegudes activitats turístiques que impliquen els animals, fins i tot les aparentment inofensives passejades sobre elefant. El que fan amb ells per domesticar-los o intentar-ho és un procés que es diu trencar-los l'ànima, i els agafen de petits, sobretot, els encadenen i durant dies i setmanes els priven d'alimentació, els priven de moviment, no els poden moure i els golpegen. I d'aquesta manera el que fan és això de trencar-los l'ànima, que significa que entendran a partir de llavors que no poden fer res per rebel·lar-se ni res per fugir i acaben sotmesos a la dominància de l'home. Entenem que de cap manera, no hi ha cap manera, hi ha cap mena de bones pràctiques en què es pugui interactuar amb cap d'aquests animals d'una manera respectuosa per l'animal. Aquesta campanya té una doble finalitat. D'una banda, informa, però també assessora i ofereix alternatives ètiques a les agències de viatges i revistes especialitzades del sector turístic i pretén ser un referent per a aquelles persones que viatgin i no vulguin perjudicar els animals. La campanya ofereix una sèrie d'alternatives tant perquè les agències de turisme promoguin com pel turisme, el turista que vol anar a nivell individual. Llavors, és o visitar centres de rescat reals d'animals per tot el món. Tenim una xarxa d'entitats per tot el món que es poden recomanar. I també voluntariats, o sigui, si algú vol anar de viatge i aprofitar el seu temps de lleure per, a més, fer una activitat d'una, dues, tres setmanes ajudant els animals.